Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. Hauríem de votar Sonakai? A veure, hauríeu de votar Sonakai, primer de tot que estem molt contents que Sonakai sigui finalista dels Super Premis d'Etapa Llibres. Ens encanta. I segona, jo crec que Sonakai aporta una cosa important en el món de l'àlbum il·lustrat, i és que no hi ha àlbums de 104 pàgines d'aquesta extensió, i crec que siguin tan colpidors com ho és la història de la Sonan i de la Kai. Profunda, però també... èpica. Èpica, emocionant. I a mi, el que més em xoca de la recepció que ha tingut i que hem anat... el feedback que ens han anat donant els nois i noies és la gran pregunta, no? Què havia passat amb la Sonan? I només per aquesta gran pregunta i la resposta i tot el que ha generat, ens sembla que ha sortit una història força rodoneta. Per resumir, creiem que Sonakai és un llibre que us generarà molts dubtes, molts interrogants i un debat, espero que sigui encès i apassionat. I creiem que si això ho provoca un llibre, i sobretot un llibre il·lustrat com és el cas, haurem acomplert el nostre objectiu.